de cada 100 céntimos de euro que cuesta cualquiera de las prendas, cualquiera de los productos que se generan en Europa, 27 céntimos de esos 6 céntimos son coste energético. Si hi ha un problema de veritat, els preus pujaran i afectaran a qualsevol procés productiu que, perquè tots en necessiten, d'energia d'un sistema o altre, tots en necessiten. Still today, a lot of engineering and technology companies undervalue the importance of business development, of networking, of marketing, of presence. Les empreses que inverteixin de manera correcta en recerca i desenvolupament i gestionin el seu coneixement de manera òptima seran les grans estrelles de l'economia del nostre país. Una reflexió d'una manera global sobre el que passarà en els propers anys en el sector energètic. La conferència és una finestra oberta en el nostre món i en el món exterior per posar-se al dia, per saber a on s'és en el món de la quines són les opcions que algunes empreses espanyoles i centres de recerca estan agafant. Saber quals són els escenaris de futur en quant a generació, transport, distribució i consum. Què s'està fent? Quins són els problemes que hi ha? Quines són les línies de recerca que s'estan emprenent amb més intensitat i per què? Conèixer de primera mà quins esforços i quins camins estan seguint les empreses del nostre país que estan fent els deures en matèria de recerca i de desenvolupament. Donar a conèixer del que som capaços. Això també genera autoestima, que és indispensable per tirar endavant. Tindran l'oportunitat de fer networking i sentir de prop quines són les opinions dels millors científics a nivell internacional. Què desafíos se planteen en sus propis países? Tener personas de l'àmbito de Estados Unidos siempre es un aliciente para todos nosotros. Profesores del MIT, las principales universidades y centros de investigación que tenemos en España y en Cataluña. D'aquí poden néixer fins i tot, diríem, col·laboracions per avançar. And so I think it's an excellent investment in your talent to inspire them and seed new relationships that can bring value to your company in many ways. Perquè el tema energètic afectarà a tothom, o sigui, a tothom. Creo que es una ocasión única y en una ciudad como Barcelona para de una manera intensiva y muy profesional repasar juntos estos temas. Crec que seria irresponsable en els temps que corren no preocupar-se de com afrontar una bona estratègia en recerca i desenvolupament, innovació, transferència de tecnologia i gestió del coneixement. It's easy to say no, as I know next time or it's a cost. But particularly taking those 2 days can be invaluable for both the company and the individual. És una oportunitat d'estar al dia i una oportunitat de rebre idees i suggeriments que, vaja, em sembla que no es pot desaprofitar.